En Xavier Álvarez, professor a la UAB i investigador part de la unitat de física estadística, estudia el transport de calor a materials semiconductors. Això per aconseguir entendre les dependències físiques de la seva dissipació i poder augmentar l'eficiència dels dispositius electrònics. Hola, soc en Xavier Álvarez i soc professor del Departament de Física de la UAB. En concret, pertanyo a la unitat de Física Estadística. En aquest grup estudiem fenòmens de transport i en concret estem especialitzats en l'estudi del transport tèrmic. Sobretot estem enfocats en l'estudi de transport d'energia en sistemes fets de materials semiconductors. Nosaltres basem el nostre estudi enfocant-lo des de la multiscala. Què vol dir això? Per una part, fem un estudi teòric per intentar obtenir equacions de transport mesoscòpiques que puguin descriure els experiments que volem estudiar a través d'equacions diferencials. Però per l'altra banda, aquestes equacions diferencials contenen paràmetres de transport, com pot ser la conductivitat tèrmica, que obtenim a través d'altres models una mica més complexes, que són microscòpics, que a partir de la composició microscòpica dels materials en els quals estem interessats, doncs, a través de certs càlculs que s'anomenen càlculs ab initio, obtenim aquests paràmetres de transport. Tenemos, como digo, dos enfoques. Uno es un enfoque macroscópico que se basaría en la termodinámica de procesos irreversibles. Luego hay otro enfoque que sería un enfoque microscópico a la escala de las interacciones entre las partículas. La ecuación básica es la ecuación de Boole. Parecen unos términos de colisiones que son específicas del sistema que se está estudiando. Si estuviéramos estudiando gases, pues colisiones entre dos partículas de gas. Estamos hablando de conducción de calor en un aislante o en un semiconductor o no. Estamos estudiando el transporte de calor o de carga, estudiaríamos la interacción electrón-electrón y sobre todo la electrón-protón. Entonces la idea es que a partir de esas interacciones se pueden obtener ecuaciones macroscópicas generalizadas que vayan más allá de la ley de Fourier. Seríamos capaces de obtener un modelo macroscópico que sea predictivo, que nos permita describir los experimentos y predecir cuál es el comportamiento de los sistemas en determinadas situacions. En el nostre estudi estem força connectats amb diferents grups experimentals que el que fan és donar-nos dades que ens permeten d'alguna forma contrastar els nostres models amb la realització experimental. En una primera col·laboració que tenim amb la Universitat de Colorado, a Boulder, el que estudiem és com unes línies metàl·liques que es dipositen a sobre d'un substrat de semiconductor, com es refreden. L'estudi de com és aquesta evolució temporal d'aquest refredament ens dona a nosaltres una forma d'estudiar si els paràmetres que estem fent servir s'ajusten o no a l'experiment. I així, d'alguna manera, podem arribar a connectar aquests estudis ab initio amb l'experiment. En una segona col·laboració amb la Universitat de Purdue a Indianapolis, el que fem és estudiar com la geometria d'aquests dispositius pot afectar també en l'evacuació de la calor. Hem observat amb les nostres equacions que depenent de com es dissenyin la geometria dels dispositius pot afectar amb la rapidesa com aquests evacuen l'energia i d'aquesta forma donem indicacions en els que dissenyen els xips de com els poden dissenyar per tal de que aquesta acumulació de calor que existeix en els mòbils i en els ordinadors actualment, com poder-la d'alguna forma millorar. Hola a tots, soc en Jordi Tur, soc estudiant de doctorat actual d'en Xavier Álvarez i us comentaré una mica quina és la metodologia general que seguim en aquest departament per acabar obtenint explicacions en els experiments que ens arriben. Un cas d'exemple és com evacua la calor un heater a l'interior d'un material. Per donar explicació com evoluciona aquest calor temporalment dins del material, el que feim és, primerament, traiem l'equació de transport a partir de la BTE, que generalment sempre acaba sent l'equació de Guyer-Krull-Hansel, i la part interessant és que aquí, en l'equació de Guyer-Krull-Hansel, tenim uns paràmetres característics, els quals els obtenim a partir de càlculs ab initio, que bàsicament consisteix en resoldre l'equació de Schrödinger i el que feim és situar els àtoms en les posicions reals del sistema que estem resolent, es calculen les interaccions i les seves pertorbacions respecte de la posició d'equilibri i a partir d'aquestes pertorbacions es poden acabar extraient aquests paràmetres, que els diem paràmetres ab initio, que són els paràmetres característics d'aquesta equació de Guyer-Krull-Hansel. Una vegada tenim aquests paràmetres ab initio, s'introdueixen a l'equació de Guyer-Krull-Hansel, la qual nosaltres ja la tenim implementada en un mòdul de COMSOL, permet realitzar uns càlculs molt ràpids. D'aquesta manera simplement queda introduir els paràmetres, veure quin resultat dona la modelització feta amb COMSOL i comparar amb l'experiment que ens han passat per veure si és un model que és fiable o si encara queden coses per perfilar.
Esperem que en un futur aquesta investigació que nosaltres estem fent pugui donar una mica de llum de quines són les equacions que descriuen millor el transport tèrmic i elèctric en els dispositius electrònics i així poder ajudar una mica a millorar la forma com es dissenyen aquests i intentar evitar que s'escalfin, millorant així l'eficiència d'aquests dispositius.